Hi ha alguna cosa que respira en tot allò que existeix. Un alè que no es veu, però que encén la vida des de dins. Llum que toca sense paraules i ensenya a mirar amb el cor obert. Profunditat que convida al silenci, on la veritat es deixa reconèixer sense esforç. Alè que orienta els passos incerts, una veu suau que coneix el camí. Quietud que sosté quan tot tremola, fermesa nascuda del silenci més profund. Ordre secret que uneix allò petit amb l'etern i revela sentit en allò que semblava casual. Tendresa que brolla quan la set és més gran i transforma l'aridesa en abraçada. Meravella que alça la mirada i recorda que formem part d'un misteri més gran. Tot el que viu porta la mateixa espurna, en cada gest i en cada forma, una força ens uneix amb tot. La terra, l'aire, l'aigua i la llum murmuren un cant. Allò diví no és lluny, habita en tot i també en nosaltres.